Hi havia una vegada un follet molt dolent, el pitjor, el dimoni. Aquest va crear un mirall dotat d'una estranya propietat. Tot allò bonic i bo que en ell s'hi reflectia, empetitia, fins a gairebé desaparèixer. Però vet aquí que un dia va caure i es va trencar en 1000 bocinets. D'aquesta manera va fer molt més mal que abans, ja que la major part dels bocins es van espargir per l'aire arribant a tot el món. Aquests trossets de mirall es ficaven als ulls de la gent, però ningú no li donava importància. Ningú es podia imaginar que a partir d'aquell moment tot ho veuria deformat i només apreciaria el més dolent de les coses. Mentrestant, en un poble petit, una noia anomenada Gerda vivia amb el seu pare en un hotel que era propietari de la família. Un dia va arribar un noi per treballar a l'hotel. El noi, que es deia Kai, i la Gerda es van enamorar. Eren molt feliços, els dos eren molt bons i s'ajudaven i s'estimaven molt. Hola Kai, com ha anat el dia? Molt bé, i el teu? Oh, molt bé també, però estic molt cansada. Havíem tingut molta feina. Vols que recuperem el sofà? Saps què? El podem fer entre tots dos. Perfecte! I així anaven passant els dies, fins que, una nit d'hivern, la reina de les neus, buscant els bocins del mirall, apareix al poble on ells dos vivien. La reina de les neus es troba amb el Kai i xerrant, esbrina que tenia un tros de mirall a la butxaca de la camisa i el convida a acompanyar-la. Però... Hola, noi, com et dius? Soc en Kai, i tu? Soc la reina de les neus. Has vist per casualitat un bocinet de mirall màgic que ha caigut per aquí a prop? Em sembla que sí. És això? Sí, vine amb mi, Kai. Tindràs tots els tresors del món si vens amb mi. No, i ara, jo sóc molt feliç aquí. He trobat l'amor i l'amistat. Per què hauria de marxar? Vaja, hauré d'utilitzar altres mètodes. Un petó per aquí, un petó per allà, i ja està hipnotitzat. A partir d'ara faràs tot el que jo vulgui. La reina de les neus i en Kai desapareixen i se'n van al palau de la reina. En Kai està hipnotitzat i obeeix encara que no vulgui tot el que li diu la reina, que ja veu que no és gaire bona. No vull escoltar el vent del poble. Tothom diu que en Kai ha mort. Però no pot ser. Ha desaparegut i l'he d'anar a buscar. La Gerda surt a buscar-lo, creua boscos, valls i muntanyes, i va preguntar a persones i animals si l'han vist en Kai. Pel camí troba la casa d'una velleta. Hola, noieta. Què hi fas per aquí tota sola? Estic buscant un noi que es diu Kai. Potser l'has vist tu? Doncs no l'he vist, però necessitaria una noia que m'ajudés a casa. Que et voldries quedar amb mi? No puc. He de trobar en Kai. Doncs faré un encanteri per cobrir-te l'amor i es quedi amb mi. Així em farà companyia i m'ajudarà a casa. Què diu, senyora? Res, mira, Gerda. Que et vols beure un got de llet abans de marxar? D'acord. Gràcies. Doncs té bonica. L'encanteri de la vella va funcionar. La Gerda, per art de l'encantament, va quedar-se a treballar amb la vella amb alegria fins que van començar a florir les roses. Quan va veure que les roses estan vermelles, va recordar en Kai. L'encantament es va desfer i va escapar-se per anar-se a buscar en Kai. Quina bona olor d'aquestes roses. I quin color més bonic. Amb qui mirava jo les roses? Amb en Kai. He de fugir d'aquí. Com me n'he pogut oblidar? Però la Gerda va marxar lluny d'allà. Va tornar a caminar i caminar per boscos, valls i muntanyes, buscant el seu estimat. Pel camí es troba un ocell. Què sabeu on és en Kai? Necessito trobar-lo. Fa molt de temps que no el veig. Potser no és en Kai, però conec un noi que viu en un castell. Vine amb mi. L'ocell guia la Gerda fins a un palau on troben un príncep molt similar a en Kai. Ella entra al castell, però en trobar-se amb el noi se n'adona que ell no era en Kai i surt ràpidament del castell. Com ha anat? Doncs, veuràs, ocellet, quan he entrat me n'he adonat que el teu amic no era en Kai, però és veritat que semblava molt. La Gerda va marxar per un camí i va pujar al carro d'uns mercaders comerciants, però aleshores una lladregota va capturar el carro i es va fer amiga de la Gerda. No has de robar, lladregota, què fas? I què feies tu en un carro que no era teu? Què t'havies colat? No, i ara, m'estaven ajudant a buscar en Kai, el meu estimat. No el deus pas haver vist, tu? En Kai? Els meus coloms me n'han parlat. Diuen que està al Pol Nord. La reina de les neus l'ha encantat i se l'ha endut al seu castell de llet i neu. Però hi he d'anar. Com puc arribar-hi? Doncs jo et puc deixar al rei. Ell t'hi portarà. Després de molt cavalgar, la Gerda va arribar al Pol Nord i es va trobar un castell on regna la reina de les neus. Els murs dels palaus estaven formats per pols de neus i les finestres i portes de vents glacials.
Hi havia més de 100 salons, formats per remolins de neu, el més gran dels quals feia diverses llegües de llarg. Estaven il·luminats per aurores boreals i eren immensos, buits, gèlids i lluminosos. A més, el palau estava defensat per flocs de neu que atacaven a la Gerda com si fossin ganivets. El ren, però, que era màgic, va fer que els flocs caiguessin a terra i ella pogués continuar avançant. Mira, Ren, és en Kai. És presoner de la reina de les neus. He de parlar amb la reina per aconseguir que el deixi anar. Serà molt difícil. Et desitjo sort i et dono un consell. Només l'amor pot vèncer la fredor de la reina de les neus. La Gerda va entrar al palau. El petit Kai estava ple de morats per culpa del fred, gairebé negre, tot i que ell no se n'adonava. Doncs el petó que li va donar la reina de les neus l'havia insensibilitzat pel fred i el seu cor estava glaçat. Anava amunt i avall agafant trossos de gel plans i esmolats que posaven totes les formes possibles, amb un propòsit determinat. Havia de formar la paraula eternitat. Quan aconsegueixis formar aquesta paraula, seràs el teu propi amo. Et donaré el món sencer i un trineu nou. Però per més que ho intento, mai ho aconsegueixo. No me'n surto. Kai, sóc jo la Gerda, recordes? Vine amb mi, podem marxar. Ell no sortirà mai. Serà el meu presoner per tota l'eternitat. Va ser ell qui tenia el bocí de mirall i fins que no formi la paraula eternitat amb els cristalls de gel no serà lliure. No pot ser. Jo l'estimo i he recorregut 1000 camins plens de neu per trobar-lo. Només el deixaré anar si aconsegueix formar amb gel i flocs de neu la paraula eternitat. La Gerda s'acosta en Kai, però ell va romandre immòbil, rígid i fred, i la Gerda va plorar i les llàgrimes càlides van caure sobre el pit del noi arribant fins al seu cor. I van fondre el floc de gel i van fer sortir el bocinet de cristall que s'havia allotjat al seu coll. El Kai la va mirar. Gerda? Kai, pots veure'm? Sí, Gerda, sí, Gerda. La meva petita i dolça Gerda. On has estat durant tot aquest temps? I on he estat jo? I quin fred que fa aquí? Que gran i buit és aquest lloc. La Gerda i en Kai comencen a ballar i els flocs de neu segueixen el ritme fins que formen la paraula eternitat en un dels seus moviments. Lliures i junts tornen a casa seva per viure plegats.